Quan creem una cita, a més dels detalls, fixeu-vos en el curs del Drive, a més dels detalls de dia, hora i si repeteix o no i el títol, tenim una altra possibilitat. I la possibilitat és completar tota aquesta informació afegida. Fixeu-vos. Podem introduir el lloc. Imagineu que el curs del Drive es fa en un lloc determinat, en un carrer, per exemple. Per exemple, marquem el carrer de Sant Vicent del Raspeig, fem clic. I marquem que és comuna a tots els esdeveniments del grup i així mateix tindrem un mapa, veieu, amb el qual ens podrem guiar, ho tindrem tot clar. Ens indicarà que és l'Avinguda de Castelar, el número 3. Per tant, podrem fins i tot usar Google Maps, etc. Estem començant a donar informació afegida a les cites. Què més podem marcar? Per exemple, podem afegir una videotrucada, si no fora en un lloc físic, sinó que fora una reunió que tenim virtual amb la Universitat de València, amb la Universitat Politècnica, amb la Jaume I, doncs afegiríem una videotelefonada i podríem parlar amb ells des d'ací mateix, des d'esta convocatòria que fem. Després tenim el calendari al qual s'adscriu, la descripció, que podem descriure el que sigui el curs de Drive, i a més podem afegir un fitxer adjunt. Com ho fem? Doncs el fitxer adjunt és molt senzill. Fem clic en l'enllaç, se'ns activa una finestreta i podem buscar el que vulguem. Podem penjar un document que tinguem en el nostre ordinador. Podem penjar algun document que hàgim usat amb anterioritat. En aquest cas n'hi havia un que ja havia utilitzat prèviament. Doncs podria tornar a reaprofitar-lo. O podem anar al nostre Google Drive i seleccionar entre tots els documents que tinguem, bé siguin documents, fulls de càlcul, presentacions, carpetes, veieu? Podem buscar-les i fins i tot així podríem buscar qualsevol de les que tenim. Per exemple, podria buscar la carpeta Drive. Mireu totes les que tinc. Doncs en seleccionaríem una i des d'ací podríem obrir el document assistents i seleccionar-lo. Simplement fent així, tindríem un document compartit amb les persones que assistiren a aquesta reunió o el tindríem nosaltres disponible per a nosaltres mateixos. Este document és un document Excel, però puc fer-ne un altre que siga, per exemple, este mateix. I este és un document de Google. És a dir, tinc les dues possibilitats. Qualsevol tipus de document, PDF, el que siga, qualsevol. Fins i tot un vídeo, si cal, o documents en format de Google. I les dues últimes cosetes d'esta part de detalls. Podem afegir un color a l'esdeveniment. Recordeu que cada calendari té un color, ja ho hem vist a l'inici, té un quadret inicial que fa que tinga, fixeu-vos, guardem tots els esdeveniments. Fixeu-vos que este, que era un document de formació IT, té el mateix color, per això apareix en este color. Si voleu canviar este color, per exemple, a verd, veureu que ha canviat així. Però si dins del calendari voleu fer diferències entre el que són reunions, el que són cursos, etc., podeu crear-vos un codi intern de dir sempre que li posi un quadret blau a l'inici vol dir que són reunions de faena. Doncs fixeu-vos com a pesar d'estar verd tindrà un quadret blau. No, si són cursos vull que apareguen amb el color roig davant. I ho teniu, i així visualment podeu saber de seguida que a pesar d'estar dins del mateix calendari una cosa és una i una altra és una altra. I finalment, molt important, per defecte, sempre que creeu una cita se vos considerarà ocupats i per tant algú s'intenta convocar-vos a una reunió en aquest horari li eixirà com que esteu ocupats.